cabrón, present. Banana assassin. Aixeca't, banana. És l'hora. Cucs. Ara veureu, cabrons. Qui collons hi ha? Amb mi no podràs, poca pena. Et pensen en aquells pebrots. Intenta-ho, fill de puta! A la merda, cabró! A prendre pel cul! Calla i escolta'm. Un antic amic meu m'ha traicionat i ha acabat amb mi. No sé com ha tornat de la mort. Però Silenci! Destrueixen Cybercarrot! Tu bé! Continua't!